Fins diumenge es fa a Barcelona el Non-Stop Festival, una trobada molt important al voltant del cinema d'animació. Hi ha activitats per a tots els gustos, però la que a nosaltres més ens ha agradat ha sigut l'homenatge que aquest migdia s'ha fet als germans Grangel, tot just ara que fa 25 anys que dibuixen. Els germans Grangel són els pares de molts personatges que segur que coneixen. El Víctor i tots els altres personatges de la pel·li La nòvia cadàver han fet història, són famosos a tot el món. Els seus creadors, dos germans catalans, els Grangel. Un d'ells, el Jordi, ha anat a fer una classe a futurs dibuixants d'animació en una escola de Barcelona. Els ha descobert alguns dels seus secrets, ja que els Grangel són uns autèntics experts en la creació de personatges. I sempre has d'anar treballant, repetint, i de vegades hem estat fins a 6 mesos, 6-7 mesos per poder trobar la imatge final del personatge. Primer es comença a definir la cara del personatge i la silueta, que fan en negre. Després, quan els directors de la pel·li estan convençuts, es tria la roba que portaran. És quan fan servir piles i piles de colors. Al seu estudi, en Jordi té 700 retoladors de colors diferents. Ell i el seu germà Carles els han fet servir per pintar infinits personatges, com els monstres de l'Hotel Transilvània o el simpàtic lleó de Madagascar. Senyora, ¿qué mosca le ha picado? ¡Rato malo! El més difícil per a aquest dibuixant d'animació és que els animals es comportin com humans a les pel·lis. Diu que costa moltíssim. A més, els directors els demanen que a sobre s'assemblin als actors que els posen la veu. Acabada la classe, alguns estudiants d'animació s'han contagiat del virus Grangel. I de quina manera? Heu vist com ens ha quedat la cara? És que jo també he patit el virus. Descobrir el món de l'animació és una de les moltes activitats que es fan al Festival Non-Stop, que se celebra a diferents racons de Barcelona des d'avui fins diumenge. Hi ha molts tallers i projeccions a diferents preus. Us recomanem que consulteu el web del festival, www.nonstopbarcelona.com. I fixeu-vos qui ha preparat l'escola FX Animation per acabar de celebrar el 25è aniversari dels estudis Grangel, creadors de La nòvia cadàver. Un pastís superdolç dels protagonistes de la pel·li. Crec que si n'agafo un trosset no diran res. Ai! Encara no, Núria. M'hauré d'esperar, va. Aquest cap de setmana també us proposem